No els oblidem ni un segon de la nostra vida, pensem en ells, intentem cuidar les seves famílies i, per tant, com hem vist, la gent de la mesa, que tothom deia que aniria a la presó, no hi han anat, per tant, els següents en sortir són ells i estic convençut que en poques setmanes també estan amb les seves famílies. Crec que estem en una situació de normalitat, perquè mentre tinguem presos polítics a les presons no hi ha normalitat democràtica. Per tant, crec que un primer objectiu és que surtin. Anem a veure si la via del Suprem és la via per treure'ls de la presó. Jo crec que sí, perquè l'altre dia els membres de la mesa això va funcionar. Dels 6 que podíem haver anat a la presó, cap ha entrat, i ara és el moment que el govern també surti de la presó. No pararem fins que això sigui així, perquè no es pot fer ni una campanya electoral ni un debat polític normalitzat amb gent a la presó. Per tant, els volem a casa.